debat ha estat basat en trobar quina és la posició de Catalunya en el món actual, que és un món de canvi, que és un món que, com ha establert el grup d'experts presidit pel Felipe González, d'exprimers ministres i ministres de la Unió Europea, és un món que s'està desplaçant el centre econòmic a la Xina, en el que Europa pot acabar convertida en una península irrellevant del continent asiàtic i en el que això, penso jo, podria ser, al final de comptes, un avantatge comparatiu per Catalunya, perquè si Europa vol connectar millor amb Àsia, possiblement haurà de privilegiar la creació d'un arc mediterrani centrat a la zona geogràfica entre València i Gènova, en la que Barcelona tindria un paper predominant de centralitat. Aquesta posició privilegiada d'Europa, d'Espanya a Europa i de Catalunya a Barcelona, pot venir també donada pel fet que tenim la Secretaria de la Unió per la Mediterrània, que d'alguna forma visualitza, encara que ara sigui un espai que està en construcció, que Barcelona tindrà un cert paper de relleu i d'importància en aquest nou espai mediterrani. Tot això jo crec que Catalunya l'ha de saber explotar. És importantíssim que es defensin la creació d'infraestructures suficients perquè aquest arc mediterrani, sobretot amb un sistema de ports, d'aeroports, de carreteres, de ferrocarril, el famós corredor ferroviari Algesires-Estocolm, situïn una nova àrea econòmica central que sigui una mica el complement de l'àrea del Rin, que fins a aquests moments ha estat el centre econòmic d'Europa.